Continuem nosaltres i ara tenim ací en la secció d'esport, com cada dimarts, li toca Vicent Cucarella, que ve acompanyat Vicent de Jero López, entrenador de l'Olímpic de Xàtiva, però que ell és del Puig, però viu en Foios. O sigui que se fa un recorrido enorme per acudir a la capital de la costera, Xàtiva, a entrenar. És la tercera temporada, no?, al front de l'Olímpic de Xàtiva, i a Jero López n'hi ha que dir que desitjar-li sort, perquè el diumenge l'Olímpic... M'has dit, mira, Cames i tu. ...en l'equip de promoció d'ascens. Bueno, la veritat és que hem arribat a esta part final de la temporada i, bueno, mos fa falta un punt, almenys, i tindrem que estar com toca per a intentar aconseguir aquest punt i, sobretot, la idea és intentar guanyar el partit i sobretot que estiguem en la línia que hem estat durant tota la temporada, que al final és l'únic que crec que ens val per a guanyar el partit. Se senten nervis quan de normal esteu aquesta pressió que poseu en els jugadors, que posen en l'entrenador, però quan esteu a un punt, la tensió és màxima? Bueno, la veritat és que jo crec que tots saben dur ixa pressió bona, entre cometes, perquè al final t'has de concentrar en el que has de fer dins del camp, que al fin i al cap és el que has fet durant tota la temporada. Si vas a pensar en altra qüestió, que si la pressió, que si tal, jo crec que al final no penses en el que has de fer en el camp. I si no penses, no xues. Exacte, és que n'hi ha dos. O se relaxen massa o n'hi ha massa pressió, no? Bueno, al final un entrenador sempre intenta que que els jugadors estiguin en el punt adequat per a competir bé i fort i sobretot que pensen sempre el que hi ha que fer en el camp. Te falta un punt per a aquesta classificació matemàtica a la promoció de ascens a segona divisió B. Però jo sé que tu comentes un moment, no, Vicent, n'hi ha que pelear-lo, ens queden dos partits, tu estàs convençut que se va aconseguir. Bueno, la veritat és que tinc que estar convençut, al final tinc que transmetre aquesta mentalitat a l'equip, però davant anem a tindre un rival i hi ha que respectar el rival i el rival també ve amb la necessitat de sumar igual que nosaltres. Per tant, ja et dic, l'únic camí que entenc que ens pot fer sumar aquest punt o guanyar aquest partit, que és vital per a nosaltres, va ser el de el que l'equip sap fer i la mentalitat que l'equip ha de tindre per a aquest partit. Ara li fas la pregunta, però mentrestant jo vull que conegui la gent que està en casa un poc més sobre l'Olímpic i mentre li fas la pregunta i comentem, Vicent, vegem com juguen, en aquest cas va ser que jugaren contra la Unió Esportiva. Sí, i guanyaren així en el Súnior Picó 0-1. Exacte, doncs anem a veure aquestes imatges, vegem com juga el teu equip i tu li fas la pregunta, Vicent. Bueno, doncs efectivament, ahir tenim les imatges de l'encontre que disputa l'Olímpic així en el Súnior Picó, que al final s'ha portat un encontre molt disputat, en què aquest dia Jero va tindre sol per l'Olímpic, perquè xutar crec una vegada porteria en tot aquest partit i marcar el gol i s'ha portat els 3 punts d'alçada. De totes formes, demostrar que és una plantilla quaixà i per fer aquesta promoció d'ascens a la segona divisió. Mentre estem veient aquestes imatges, ell viu en Foios, és de Puig i viu en Foios. I t'hauràs d'anar a compte que té bona muleta. Tens amistat en el Soro, en Vicente Ruiz, torero de Foios? Sí, sí, l'he vist moltes vegades per allí i és una persona que és molt saludadora, que és, clar, jo lògicament està molt vinculat al poble de Foios i és molt volguda en el poble de Foios, però bueno, jo no... Jo soc del Puig i la veritat és que ell saluda perquè té eixa... Eixa naturalitat de saludar a tot el món, però bueno, jo tampoc soc molt aficionat als bous, la veritat. I aquests balons, les pilotes, com estem veient ahir ara mateix. N'hi ha que dir que també ha sigut entrenador de l'Odelsira, Jero López, en segona divisió B. I què tal, contamos? Bueno, va ser un... Una època convulsiva. Bueno, va ser una època complicada, intentarem compondre un equip per a arrencar aquesta temporada en segona B, les coses no eixeren bé des del principi, jo tinc que dir que el tracte així va ser fenomenal per part de tots, de la directiva, dels mitjans de comunicació, de la gent de l'afició, però realment no és que bé i no acabarem la temporada. I l'Alcira crec que al final tampoc va mantindre la categoria. I va ser una llàstima el que no sé, poder generar un projecte més estable des del principi i jo crec que això va repercutir en que
en que me resultáis no acompañar desde el principio y bueno, y al final el equipo no va a poder mantener la categoría. Bueno, pero ahora estás ahí en el Olympique. Si estás en el Olympique y en el en Terra, que es importante, que lo que le pasa a Jero, que va a ser una época convulsiva, digo yo, porque va a ser una Alcira que entra una directiva con grandes sueños de grandeza, que se volvían hacer un restaurante al de la grada, que se volvían puchar al equipo a primera división, que se anava a quedar-se a esta empresa, que se anava a quedar-se a una altra. De fet, tiraren a l'equip que puja a segona divisió B, a baixar, fitxaren l'equip per complet, fitxaren a Robert Fernández, seleccionador del Barcelona i director tècnic del Barcelona, que ja ha cessat també el Barcelona. I després va vindre Jero, i torna a pujar l'equip a segona B, va vindre Jero, i al final pues, el desastre va ser tan gran que se deixaren 6.000 i pico d'euros de dèficit en la Udelsira. Això t'he dit que va ser una època, no pillar una bona època Jero en la Udelsira. De totes formes, en Xàtiva estan en el pas en terra i hi tens una afició que, a banda de ser exigent que li agrada el bon futbol, també respalda molt a l'equip. No, jo crec que al final els aficionats sempre són exigents perquè, perquè són clubs, tant l'Alcira com, com l'Olímpic, que l'aficionat du aquests equips en el cor, és la veritat, i viuen a tope el que és l'equip. I per una altra banda, el recolzament sempre és gran. Jo crec que tot el món sap les circumstàncies que han anat passant aquests anys en l'Olímpic i l'afició pues, sempre ha tratat d'apoyar pues, a la gent que estem treballant allí, als empleats, al cos tècnic i sobretot a l'equip. I en els moments més complicats, pues, pues, mos han donat les forces adequades per a poder respondre sempre. Sí, i ho aguantes bé perquè l'Olímpic també ha passat aquesta etapa convulsiva, eh? Perquè el president era Alfonso Rus, passa el que passa, després entra una altra directiva, i avui dia l'Olímpic pertenece a un grup inversor índio, índio de la Índia, eh? No, no de índios dels Estats Units, índio de la Índia. Ve el tracte en el grup? Bueno, sí que és de veres que acaben d'aterrissar perquè ja ven hagut en el club molta inestabilitat social en quant a l'anterior directiva i és enguany, en esta temporada, quan han pogut aterrissar i fer-se ja en la gestió del club, no? I la veritat és que, bueno, tenen ganes de generar un projecte estable, que és el que sempre els hem demanat, i per a d'ells un dels objectius, a part de que l'Olímpic pugui estar dalt, també és la connexió eixa entre el futbol índio i el futbol espanyol, no? I sí, perquè també estan promocionant sí, coses sí, sí. De base, no? Sí, perquè ells allí ja tenen, se dediquen també al futbol allí en la Índia i per a d'ells és molt important que a la Índia arribi la promoció del futbol espanyol i en aquest cas han elegit l'Olímpic i ja t'he dit que s'estan manejant per a que el projecte pues, pugui tindre estabilitat i pugui anar avançant. No sé si voleu afegir alguna cosa més. No, res, jo perquè li dono les gràcies a Jero López per vindre així. Ens ha fet tard, ell té molta pressa, però de totes formes jo, Jero, és una persona que des que va vindre el Gira, que ens coneguérem en una paella, menjant-nos una paella. Home, de la millor manera se coneguereu, és veritat, menjant paella. Pues jo desitjar-li que tinga aquesta sort que ha tingut Bordalàs, per exemple, que pegara aquest vot i que estigués allà dalt. Bueno, jo agraït haver vingut ací a conèixer-vos i, des de luego, pues, jo sempre content quan me crucen tu en els camps i nada, gràcies per l'atenció i per a mi ha sigut un plaer estar ací. Jo t'he dit que aconseguiràs el punt este dissabte perquè nosaltres donem sort, i ahí està Vicent que ho pot dir, així que tu el punt el aconseguiràs i aconseguireu classificar-vos. Ja t'ho diré. Si puja el segon bé, el tornarem a dur. Hombre, per supost. Però vull que compliu la promesa, eh? Que n'hi ha que me l'ha dit, ho ha aconseguit i després m'ha deixat planta. No, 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 no. Bueno. Jero, dones la paraula, està gravat, tots follos i tot el Puig ens està veient, eh? Així la quedem. Moltes gràcies. Vale, a tu. Bueno, pues res més, Susana, moltes gràcies i desitjar-li també la sortixa, que traga aquest punt i que l'ascens a segona vegada sigui una realitat. Gràcies, Susana. Pues moltes gràcies als dos. Nosaltres ara, director, ens anem en Instagram, en este cas, en els vostres comentaris, i diu, arroba William2, diu,
Qué grande, Lluís Sancho, este se refereix a Ahir, que és que n'hi ha, nosaltres ho agarrem del Facebook i n'hi ha alguns que són d'Ahir. Quin gran actor era el teu germà? Arroba Barcenas Café diu, quina gran llavor fan des de Manos Unides. Arroba Oliver Marchal diu, és cert que les models per pujar seguidors són molt perilloses, les modes, fica models, però suposo que les modes per pujar seguidors són molt perilloses, ens ho tindrien que fer mirar, jo el primer, diu. I sí, perquè això de fer, de gravar-vos en el cotxe en marxa i tot això, no, no, eh? Arroba al 20 diu, Susana, que elegant va sempre. Ai, moltes gràcies. I arroba Adrianole, molts besets, besets per tu també. I arroba Antonio CP diu, molt bon programa. Pues moltíssimes gràcies a tots, gràcies per estar ahí cada dia. Nosaltres anem a continuar en la programació de València, Horta i Ribera Televisió. Ara tindrem els titulars, després tenim la primera edició de l'informatiu. Esta vesprada tenim més programes i a més tenim també la reposició d'aquest programa on podeu veure tot el que ha passat. I després a les 8 la segona edició d'informatiu i esta nit tenim més programació així en València, Horta i Ribera Televisió. Res més que contar per avui, però demà tornem a la mateixa hora que sempre així en prop de tu. Sigueu bons, peces de mel i fins demà. Adeu.